Mira que quan fem les cançons, hi ha una part de la part esquerra del nostre cervell, pensa en com poden quedar gravades en disc, i la part dreta pensa en com poden sonar en directe. Llavors és com una... Ja, crec que quan les fem ja estem pensant en les dues coses alhora una mica. Jo crec que el directe de la iaia és on sempre ens ha passat que el disc queda d'una manera i després el directe es transforma una miqueta i en general sempre hi ha una mica més de dinàmica i una mica més de força en el directe. Intentem sempre fer un directe pues, que sigui potent una mica, no? Partint de les cançons que hem fet i després van evolucionant durant tot l'any i les cançons es van una mica mutant i pues, és un procés molt, molt, molt bonic, jo crec, de portar les cançons al directe. Comença a doblar el capó i veus com l'herba surt poc a poc. Ets com un àngel que ve a salvar les teves plomes, que no em faran mal. Però el cel es trenca en 100.000 trossets. Nosaltres, no sé, el que sí que intentem és que cada disc ho fer el que més o menys ens vingui de gust i més o menys el que creiem. Per exemple, aquest segon disc és una mica un trencament amb el primer i algú podria dir, ostres, és que amb el primer va anar molt bé el disc i perquè no ha seguit fent la mateixa línia o si perdeu públic o no sé què. I amb això, doncs, mira, hem estat més aviat fidels als nostres gustos i el que sentíem que no pas el que potser se suposava que ens tocava fer. Que tingui baix elèctric per monitor. Creu que va ser un mal, les el sol que sento i es tanca la desenda i ningú sap com es fer-ho. No penso ni en un mal d'aquí. Home, amb la Núria i moltes bandes que neixen ara de la Plana, és veritat que hi ha molt moviment, hi ha molta banda. El que passa és que tampoc no hi ha molta comunicació entre banda. Tothom va molt al seu rotllo, per dir-ho manera, i tothom va fent el seu propi camí. I això és guai quan coincideixes, com el cas de la Núria, no? I el cas de, jo què sé, qui més hi ha, Mates, quan estaven allà, o, jo què sé, o la Joana Serrat, que ara està gravant discos. Està guai poder coincidir tothom amb el seu camí en diferents llocs. No? Està guai. I sí que hi ha mogut ara, Vic, sí. Això està bé, que segueixi. Aquí venim a veure els concerts que ens agradaven a nosaltres, allò dels Caprichos d'Apolo, crec, i havíem estat molt, sobretot, crec, no sé, havíem vist aquí l'Andrew Bird, en Bill Callahan, el Giant Sun, no sé, gent d'aquesta, i per nosaltres és un plaer enorme, a part que ens hi hem embrutxat bastant i també ha sigut una sala de festa, guai, no? Però per mi és una de les meques, almenys per mi, no sé. Thank you.
Bona nit.